Doncs bon dia a totes i tots una altra vegada. Soc Andrés Boix, com us vaig dir a l'anterior vídeo, soc professor de Dret Administratiu a la Universitat de València i la idea avui és continuar una mica el vídeo anterior en el que explicarem com funcionaven l'estat d'alarma i les competències ordinàries de les comunitats autònomes per gestionar la situació de la pandèmia de Covid-19. Varem explicar més o menys què es podia fer i què no en un cas i un altre. Però arran la situació de la Comunitat de Madrid i les consideracions per part d'algunes persones, i en concret per part membres del govern d'Espanya, que consideren que potser s'haurien de prendre mesures addicionals que no està prenent la Comunitat de Madrid, que és la que a dia d'avui és competent, a partir del que varen explicar per aquestes competències ordinàries en matèria de sanitat, s'han començat a explorar altres vies. O sigui, hi ha gent que està dient, hi ha altres possibilitats, se podrien fer altres coses, i sí, la veritat és que es podrien fer altres coses. S'ha comentat, respecte al que podria fer l'Estat, si la Comunitat de Madrid no actua, la possibilitat d'invocar el 155 de la Constitució, que era un article molt excepcional, que pràcticament ningú no coneixia i no havien gastat mai, però que ara, després de l'utilització a Catalunya, ja tots saben de què va. Aquest article, teòricament, permetria una intervenció, perquè l'article, a diferència del que té el seu equivalent a la Constitució alemanya, no només és per incompliments d'una comunitat autònoma, sinó també quan una comunitat autònoma actua de forma que posa en risc l'interès general de tota Espanya. Això requeriria una avaluació política, una votació al Senat, i és una mesura política d'intervenció, constitucionalment possible d'un plànol teòric, però jo crec que l'hem de descartar perquè és massa intensa, massa agressiva, i a més molt complicada políticament per aquestes raons i les majories actuals que n'hi ha. Més interessant, en canvi, és que el corpus de la legislació sanitària, Llei General de Sanitat de l'any 86, Llei General de Salut Pública de l'any 2011, i la Llei Orgànica d'Emergències Sanitàries, de la que ja parlàvem, de 386, sí que li reconeix a l'Estat, si analitzem globalment tota aquesta legislació, la possibilitat d'actuar quan hi ha una situació que va més enllà de l'àmbit d'una comunitat autònoma. Aquesta és una capacitat que té sempre l'Estat. A la Llei General de Sanitat i la Llei General de Salut Pública, totes les qüestions que són supraautonòmiques, la coordinació general del sistema, la difusió d'informació, tot això és de l'Estat. I també hem d'entendre que les mesures, qüestions d'emergències, quan pot haver una incidència supraautonòmica, encara que la competència ordinària sigui autonòmica, també serien de l'Estat. En aquest sentit, el decret de nova normalitat, el decret llei de nova normalitat que es va aprovar a l'estiu, ja va modificar lleugerament la Llei General de Salut Pública per fer explícita aquesta possibilitat. Si hi ha una qüestió d'urgència, d'emergència autonòmica i s'ha de prendre una mesura que vagi més enllà d'una comunitat autònoma, seria l'Estat que ho hauria de fer. I a més, la setmana passada, la Llei Orgànica del Poder Judicial s'ha reformat en aquest mateix sentit. En el sentit de dir, aquesta autorització sanitària, aquesta ratificació judicial que s'han de prendre per a les mesures autonòmiques normalment en matèria de salut pública per combatre les emergències, quan estem parlant de mesures individuals, continua sent ratificada pels tribunals ordinaris del contenciós administratiu, els jutjats, però quan són mesures generals s'ha dit que a partir d'ara seran els TSJ. I bé, la reforma també diu, quan siguin mesures preses pel govern d'Espanya, ho ratifica l'Audiència Nacional, perquè és el govern d'Espanya. Això vol dir que el legislador té clar que el govern d'Espanya en alguns casos pot prendre aquest tipus de mesures, i per això li dona aquesta habilitació de control a l'Audiència Nacional. És evident que el legislador ha volgut que això sigui possible, és evident que és coherent amb la dinàmica de repartiment de competències globals del model sanitari que tenim, competències ordinàries autonòmiques, però quan hi ha alguna situació que transcendeix una comunitat autònoma, doncs l'Estat podria actuar. Amb quins límits? Amb quina anàlisi de proporcionalitat? Amb la possibilitat de declarar confinaments com els de l'estat d'alarma? Doncs això, igual que estava dubtós i que era una de les discussions pendents amb les competències ordinàries de les comunitats autònomes, també hauria d'estar pendent amb l'Estat. Ja veurem què és el que passa, però s'ha de saber que aquesta possibilitat, almenys des d'un punt de vista teòric, existeix i és prou raonable i coherent amb la globalitat del sistema que tenim. Doncs ens despedim des de la Universitat de València, anirem pujant més vídeos si cal donar més informació sobre aquestes qüestions. Moltíssimes gràcies, adeu!